Ja no el baixo, no? Baixes. Ja estaria, ja pots obrir. Cuida, sense dir-li res, nano, ho ha fet a la primera. Que guapo, Tots els moviments, Que Concentració, guapo. Treballs forestals. Jo t'haig de confessar, us haig de confessar que a l'Aleix el vaig conèixer a través de TikTok. De fet, ja fas bé de posar-ho aquí. Veus com funciona? O Instagram, ara no ho recordo, però em vas començar a sortir i em va cridar molt l'atenció veure algú jove fent contingut d'una cosa que per mi era super desconeguda i supervisual. Movent troncs, muntanyes de fusta... Sí, mola des de sempre. Bueno, del meu pare tenia una empresa de neteges i això... Neteges de boscos. Sí, de boscos i parcel·les i jardins, també, una mica de tot. I a mi sempre em cridava l'atenció els trastos més grans. Bueno, quan som nens, no? Les excavadores, sí, camions... bueno, tots nens, sí, la il·lusió de dir, me cago en Déu. I res, vam estar un temps que estàvem fent treballs traient arbres i coses d'aquestes i necessitàvem un camió que ens vingués amb la grua a ajudar-nos o a fer la recollida, saps? I ho veia que tu et foties un far de currar amb la motosserra a fondo i després venia el camió i amb 2 hores o així de feina et deia 100 euros, poder, jo deia. Cobrava més que tu. Si no has ni suat, saps, cabron? I vaig dir, hòstia, aquí hi ha alguna amb els camions que això costa molt pagar el trasto, però un cop el tens, al final treballa la màquina, saps? Tu tampoc estàs patint amb la motosserra com fèiem des de sempre. Des d'abans.